Anem a l'amnistia de 1900. La 25a Assemblea General d'Amnistia Internacional Catalunya s'ha celebrat a Granollers, un quart de segle de defensa dels drets humans que ja compta amb 17.000 associats a tot el país, dels quals un miler són de la comarca. L'Assemblea ha servit per marcar els objectius d'aquest any i retre comptes de l'anterior, un 2018 en què s'han treballat diferents fronts. Per exemple, el 2018 hem treballat molt pel tema, per exemple, de la venda d'armes a Aràbia Saudita, hem treballat molt el tema de Rohingyes també a Myanmar, hem fet una tasca important de seguiment també de tots els aconteixements de l'entorn sociopolític a Catalunya. Els drets humans a Espanya han centrat bona part de l'Assemblea, sobretot de la mà de l'advocat i historiador vallesà Joan Garriga. En la seva intervenció ha denunciat l'amnistia i l'oblit dels crims franquistes a l'Estat, amb lleis que han intentat borrar els abusos contra els drets humans. La llei no sempre és justa i, per tant, s'ha d'observar des del punt de vista del concepte ja filosòfic d'amnistia què és el que s'ha de fer per la defensa dels drets humans. Drets humans, dret que cal entroncar amb els principis de la defensa dels drets universals. El grup local d'Amnistia Granollers compta amb una desena d'activistes.